quan s'està a punt o s'inicia algun conflicte, les empreses solen pujar el seu valor en borsa. Però la indústria d'armament, en el fons, bueno, en el fons no, és privada. Solen tindre a vegades participació pública de les accions. Ah, vale? Això només vol dir, per exemple, que el Consorci Europeu de l'Airbus, en aquest cas els governs se guarden un 2%, un 3% d'acció. Mm. Sempre hi ha hagut militars que el que fan és vendre part de l'arsenal públic, el roben i el posen al mercat negre. Això, per exemple, quan a la caiguda de l'Est s'ha notat molt, els militars es van vendre el patrimoni d'armes col·locant-los en el mercat negre. Moltíssimes vegades el que hi ha és aquell estat que dona suport a una insurgència, o bé l'arma directament, o bé permet que arribin armes a aquell grup passant o creuant el seu territori, o a vegades els hi proporcionen diners perquè adquireixin en el mercat negre aquestes armes. Els estats, i especialment l'estat espanyol, té un pressupost de defensa molt alt, amagat en part en partides de ministeris, i a més que no para d'augmentar. Això respon a una pressió de les empreses armamentístiques o una estratègia de defensa? No, és conjunt, eh? No és només que l'empresa li diu que ha de fer, és que mútuament comparteixen la necessitat de que s'ha de fer alguna cosa, que hem de tindre més armes. Si, per exemple, dius, mira, tenim un problema en les fronteres, doncs aquestes empreses te diuen, mira, nosaltres podríem desenvolupar tecnologia aplicada d'infrarojos perquè detectarem per calor, si situem diversos radars en tals llocs, per calor detectarem si venen unes pateres que estan volent creuar entre les costes, o unes càmeres tèrmiques en les valles. Ja no només es fan aplicacions militars de cara als exèrcits, sinó que estem en un discurs securitista que fins i tot la policia, les fronteres que deies tu, va creixent cada vegada més la venda en aquest sentit. Sí. Aquest és el... Jo crec que el que ja deixa d'existir en el discurs és la defensa en el sentit tradicional de, mira, és que necessitem un exèrcit perquè les inseguretats és que l'exèrcit del país del costat vingui i m'invadeixi. Això, a veure, algú creu que França ens invadirà? No. Mira, ni siquiera el Marroc. Si tu dius, mira, volem que no arribin sirians aquí, doncs el que has de fer és que acabi la guerra. Però no estem actuant perquè acabi la guerra. L'acció seguritizadora està com controlem els fluxos. Quan les persones apercebim que al darrere de tot el drama dels refugiats el que hi ha són situacions d'injustícia, com reaccionem amb solidaritat? Però, en canvi, el govern com reacciona? Control i repressió. Quan el ciutadà renega i es manifesta contra la política, s'ha d'estar disposat a rebre.